Ja fa 20 anys que un grup de veïns i veïnes de Bellver de Cerdanya van voler recuperar el carnaval tradicional de la zona, una celebració on els protagonistes són una desena de personatges com el Borricot, el Notari, el Sanrés o l'Home del Bosc. Aquest dimarts al vespre, les ploraneres han acompanyat la comitiva a escampar les cendres del Notari a la muralla, ja que al ser el 20è aniversari s'ha indultat el rei Carnestoltes. Aquesta 20a edició ha sigut la millor, potser, no? Perquè fa 20 anys que ho estem fent i comença a tenir els seus resultats i, a més, aquest any hi havia un canvi que ningú s'esperava i és que es va amnistiar el rei Carnestoltes. Es va amnistiar el rei Carnestoltes, van aparèixer les ploraneres, les seves estimades, i el van salvar de la crema a última hora. Aleshores, com que no teníem a ningú per cremar, vam cremar el Notari, que era un altre personatge que tenim aquí important i li va tocar el rebre. Total, que avui no enterrem el rei Carnestoltes, sinó que enterrem el Notari. Gràcies a la implicació de l'escola, el Carnestoltes tradicional ha arribat a les llars del municipi i també d'altres punts del Berguedà i la Batllia. Tots els cursos es van disfressar de diferents personatges. Un curs anava de gent del bosc, un altre de Sanrés, un altre anaven de borricots i van representar els balls de l'Espingueri també, i que tot això fa que quedi. Ara han participat escampant per les botigues i comerços de Bellver uns dibuixos amb els personatges i això ha portat a que la mainada s'engresqués molt, hi ha hagut molta participació d'infants i per tant això ha arrossegat els seus pares, amb el qual hi ha hagut molta gent ja des de dijous i dissabte també molta gent de fora, perquè dijous és més aviat per la gent del país, de proximitat, i el dissabte és pel turisme, diguéssim. La celebració del Carnestoltes de Bellver va començar dijous gras i ha clos aquest dimarts amb una sardinada popular.